Vaig tenir una experiència de que em van venir un revisor de l'alarma i a l'hora de marxar em va demanar el meu número de telèfon per fer una enquesta de la companyia cap a mi, el meu DNI i la signatura, i jo vaig trobar normal, però al cap de 5 minuts així em va obrir pel meu WhatsApp i em va dir que s'havia deixat un USB en una taula. I jo vaig mirar i vaig veure que no hi era. Llavors em va començar a dir que només era per veure'm, que si li podia passar fotos perquè em recordés, de si podíem quedar un dia, si em podia venir a fer companyia. I jo, al principi em vaig espantar una mica i després vaig dir, doncs el bloquejo i ja està, i s'ha acabat perquè... Va haver-hi una noia que li agradava un noi i com que ell no li feia molt de cas o... no me'n recordo molt bé el que li passava amb ell, però ella li va acabar passant uns vídeos amb continguts pujats de to i ell, per fer la gracieta i la broma, se'ls va passar als seus amics que en aquell moment eren molt... el van escampar, que diguem, i el vídeo va arribar a tot l'institut. Va penjar una foto a una aplicació de curt temps i no era apta i li van fer una captura amb el mòbil i llavors va perdre totalment el control i es va fer viral. En el cas que ens van explicar ja feia temps i llavors es va deixar temps i es va oblidar, però segueix estant viral. Llavors perds totalment un control, no saps realment on està. Jo recordo casos d'estar penjant una foto a Instagram o estar amb algun amic i fer un directe o alguna cosa així i que comencis a rebre sol·licituds d'amistat de Facebook, a Instagram, on sigui, de persones que no coneixes o rebre missatges dient-te «Ai, ets de per aquí a prop del Maresme, vols quedar amb mi i quedem i parlem una estona?» I jo pensava, però si no et conec de res, com he de quedar amb tu? No sé si ets un noi de 16 anys o en tens 50. Va haver-hi un cas d'una parella, que no era parella, que ella rebia fotografies d'ell i amb contingut sexual i a vegades fora de to, i aleshores aquelles fotografies no només les va veure ella, sinó que van anar passant per diferents persones a l'institut i va anar fent-se un problema molt més gran sobre aquelles fotografies i tot. Hi havia un nen que li van fer una foto en un vestuari, llavors la van passar per un grup de classe i es va ser riure's d'ell i fer-li un cas de bullying i ciberbullying. I li vam comentar al professor i d'allà va ser rigorós i els hi va solucionar. Per l'Instagram, si et veuen les fotos i tot això, doncs hi ha gent que et vol conèixer. O quan una amiga teva penja una foto amb tu, algun noi potser... A mi m'ha passat que li pregunta qui és aquesta noia. Jo d'entrada no passo contacte perquè no m'agrada. Tenir contacte amb algú que no conec, que no hagi conegut cara a cara, diguem. I jo tinc molt clar que jo les meves fotos les vull compartir amb mi i amb la gent que jo decideixo. Llavors, si és algú que no m'interessa saber, doncs no passo el contacte.